El Festival del Mar a Catalunya a la nostra localitat, una fira que en l'edició d'enguany s'integra en un projecte més ampli a nivell de país i del nostre litoral en què l'activitat nàutica es mostra com a eix de promoció econòmica, a més que com a pol d'atracció a la nostra ciutat de visitants. Aquí a Cambrils tenim vocació de ser capital nàutica de la Costa Daurada. I com amb el suport de totes les empreses, que avui hi ha una mostra important que ens acompanyen, la fira és una manera de significar aquesta vocació i aquesta integració que tenim amb les empreses nàutiques locals. Cambrils és un municipi ja gran, més de 30.000 habitants. Les característiques del port, els seus equipaments, les seves infraestructures, els seus serveis. Nosaltres com a estació nàutica, tot el que és la flota de creuer turístic, tot el que és la flota de lloguer d'embarcacions, de lloguer de diferents velers, de sortides de pesca amb embarcacions ja d'una certa magnitud, la tenim tota focalitzada a Cambrils. Cambrils ja és avui en dia el port de referència a la Costa Daurada. Cada any, a part, nosaltres estem aquí a Cambrils mateix i ja fa molts anys que anem cada any a la fira. Abans quan es feia a Salou i quan era aquí, aquí. I aviam, sempre és un bon punt per agafar nous contactes i donar-te a conèixer. Es una especie de salón pequeñito, como digo yo, donde se da a conocer, concretamente en la zona de Cataluña, todos los servicios náuticos que se pueden dar, ¿no? Yo la he seguido estos 3 últimos años y al final he decidido venir porque veo que, aparte de las circunstancias que mandan, pues es una feria que por pequeña que es, mueve gente. Com a empresa nova que som, el que ens interessa és tornar-nos a conèixer una mica i començar que la gent el vegui, provi el producte, veure si els agrada, si no, i més que res començar ja a que la gent ens comenci a conèixer una mica. Sí, nosaltres estem cada any, cada vegada hi ha més coses a veure amb el mar, diguéssim, perquè va haver un temps que hi havia coses que no estaven dedicades al mar, però ara s'ha dedicat tot al mar i veig que la cosa va ampliant-se per el que estic veient, vaja, contents per això. Per nosaltres actualment apostem més per les fires locals perquè tenim un contacte més directe al client. A més, per nosaltres també la temporada de venda comença més a cares d'estiu, o sigui que a partir del mes de març, i per nosaltres és millor anar a aquest tipus de fires comarcals petites que anar als salons internacionals. Nosotros somos un centro de submarinismo, llevamos 15 años en el sector y lo que vamos a ofrecer es los servicios que ofrecemos, desde salidas de buceo, cursos para principiantes, cursos simplemente para probarlo, bautizos de mar
y luego pues, también hacemos cursos más avanzados. La valoració de Cambril és molt positiva i fins i tot que teníem previst que com una bona xifra de visitants, els 10.000 visitants a la fira, però hem superat amb escreix el número de visitants. No encara tenim recompte oficial, però possiblement s'hagin arribat a prop de les 14.000.